Capità dels Almogàvers, el ballet de Virginia Bolufer, davant just de la primera dama, Marisa Moïnya. Parlarem de la festa, parlarem dels seus orígens, parlarem, com no, de la música, de les vestimentes luxoses que s'estrenen especialment avui al Coll. Parlarem de la llau de visitants, enguany coincideix en ser pont i, a més, al ser dissabte, els carrers estan totalment envaïts de públic vingut, podríem dir, de tota Espanya, perquè fins i tot hem vist turistes de Madrid, de Barcelona i molts estrangers que també s'han acostat fins ací. Veiem de nou el ballet de Virginia Bolufer. Els ho recordem, són el ballet de les caçadores, un ball elegant i que van a la búsqueda de la caça. Els acompanya la banda de Beneixama i sona mentre Caballeros de Navarra. Anem a veure com van desenvolupant-se pel carrer Sant Nicolau este grup de caçadores que acompanya la Favorita. Dir-los que tant les dames que acompanyen a la Favorita com ella és un disseny exclusiu del Capità. Sí, senyors, el Capità enguany és un dissenyador alcoià amb molts anys de trajectòria en el món de la festa i, evidentment, ell com a capità ha dissenyat els trajes de tot el seu seguici en aquesta primera part de la cort. Anna, està anant tot perfectament, de moment, en el seu temps establert, perquè si hi ha una cosa fonamental en el Coll és la puntualitat en l'inici de la festa. Una altra cosa ja és la finalització, no? Sí, jo penso que sí, perquè si no pot resultar molt llarga i entonces estan un poc encorsetats dins del temps, però és precís. I atenció a este altre ballet, no parem. Això és el ballet de Carmina Nadal. Esta coreògrafa alcoiana compleix enguany 10 anys de participació en la festa. El ball és una recreació de la comèdia, la dansa i el teatre. Un reconeixement a Itàlia, terres conquerides a l'edat mitjana per les tropes almogàvers. I darrere d'ella va la segona dama, Gemma Moïnya. A veure, Carmina Nadal, en què ens delecta enguany. Un ballet, com han vist, colorista i amb molt significat, veritat, Anna? Sí, penso que sí. A més, és molt interessant el que la seva autora diu, que son pare que va faltar poc després de festes de mort, antes de morts cristians de l'any passat, pues que ha dedicat tota aquesta coreografia a son pare. Vegem com s'ompli de color i d'il·lusió el carrer Sant Nicolau, perquè, com molt bé dia, a més, Carmina Nadal volia conquerir els nostres cors envaint els carrers d'Alcoi. I mentre sona la segona peça musical que acompanya tant a este ballet com a la segona dama. És Marxeta Cristiana, interpretada pels dolçainers de la Degollà. Dir de la segona dama, que és Gemma Moïnya, com havíem dit, que també és germana del capità, que l'acompanyen 14 dames amb els escuts heràldics, com podem veure ahir davant en aquesta carrossa imponent. Darrere va la unió musical de Beneixama amb la peça Cid, de Pedro José Francesc San Juan. I ahir estem ja a Gemma Moïnya. El luxe dels trajes és considerable, veritat? Sí, sí. A més, cada volta jo penso que busquen que les teles
tinguen major protagonisme, perquè també va haver una època que era molt metal i ara pues, cada volta pues, van compaginant les dues coses. Així és un estil el que té el dissenyador, el que té Moïnya en les seues vestimentes. Cada un dels dissenyadors del coll té un estil definitori i enguany podem dir que tira la casa per la finestra. Sí, a més molt característic, i quan veus algun disseny jo penso que les persones enterades del coll saben de quin dissenyador és. Recordem, estem oferint-los en directe per Punt 2 la entrada cristiana del 2003. Enguany, la capitania, l'inici de la desfilada, comença a càrrec de la filà Almogàvers, també anomenada La Lleganya, i vegen eixa cara emocionada de Gemma Moïnya mentre baixa pel carrer Sant Nicolau, un dels escenaris de la festa. De nou, el ballet de Carmina Nadal. I ahí ve l'exèrcit dels Almogàvers, un grup de percussió que arriba, ni més ni menys, que l'arribada del capità i dels seus cavallers. Amb tambors van anunciant l'arribada del màxim representant de les tropes de la Creu. I ahí veuen la carrossa del capità. Espectacular la carrossa, dividida en dos grans plataformes, que sobre ella va el capità amb els seus cavallers. Estan en aquesta taula preparant la batalla al voltant d'una gegantesca taula. Són estrategues que planifiquen en plànols la defensa d'un Alcoi assediat pels moros. I darrere, el capità, José Moïnya, acompanyat per la seva rodella, Maria Moïnya. Entre una pluja de papers, confeti i serpentines, el capità arribarà a la plaça, on a més va produir-se un moment també molt significatiu al llarg de l'entrada. Pues sí, és la entrega de les claus que des de 1974 li fa un xicotet membre de la filà Alcodianos, i entrega les claus de la ciutat. Observen aquest moment, aquest detall que estaven veient del capità, totalment vestit amb ferro, amb les armadures de la guerra, preparant la guerra en una carrossa espectacular, com dèiem, i els seus cavallers justament davant, responent als aplaudiments que es fan des dels balcons. I sona mentre Adalid de Saúl Gómez Soler, interpreta el grup de dolçainers de Nou de la Degolla. Com dient, ja podem veure que algun membre de la fila Alcodianos està preparat per a que aquest xiquet li pugi les claus. Mira, Maria Moïnya acompanyant a son pare. És que veritablement este càrrec ens comentaven els membres de la fila que era tot un homenatge a ella. Volia fer-li aquest regal el pare a la seva filla. Sí. La filla que sempre li va dir pare, vull que un dia sigues capità, i està bé el seu somni complir, no? Va acompanyada. Normalment sempre el Rovella va en una reproducció exacta del traje del capità, però enguany Moïnya ha volgut que la seva filla vagi com una autèntica princesa, veritat? Sí. A més, diu que va ser ella la que en la filà
no hi havia ningú que es presentara i entonces ella va ser la que va dir el meu papà ho farà, i així n'ha sigut. El que passa és que és també molt graciós perquè diu, li agrada a la seva filla el disseny? Diu, pues ja veuràs, si tinguera que fer ella, diu, el canviaria tot, perquè clar, ella voldria que el fera una dissenyadora d'estes tan de moda ara, una Agatha Ruiz de la Prada o algo. Evidentment. Claro. Observen la vestimenta guerrera que du el capità, impressionant. i ara és aquest moment Exacte, que comentava ara. Anna, rep les claus de la ciutat d'Alcoi de mans d'un xiquet alcodià. I van a posar-se a voltejar les campanes de Santa Maria. En aquest moment en la plaça d'Espanya és impressionant. Ahí està, sí. l'església de Santa Maria repicant les campanes. Alcoi en aquests moments pertany a este home. Ell té les seues claus i ell s'encarregarà de defendre la ciutat assetjada per les tropes. Unes claus que estàvem veient que està guardant ben bé la seva filla, veritat? Sí, està boníssima. És realment una princesa. Que estampa més bonica. El capità desde luego ha declarat que creia que el moment més emocionant seria veure arrencar a la seva filla d'allí dalt. I suposa que ho haurà sigut. De nou, pare i filla arribant a la plaça d'Espanya, on la ciutat cau davant d'ell i deixa que siga defesa el públic en els balcons, veient el pas de la carrossa del capità, aplaudiments, mentre torna a sonar Santa Maria. Eixes campanes, no sé quina exactament de totes, però segons tinc entès, té un xicotet poema escrit que posa Maria Lluïsa en diuen i 700 tones pese. El qui no s'ho crega, que vinga i que ens sospese. Està molt graciós. Són detalls que ens ofereix la nostra comentarista d'avui, la nostra amiga Anna Domínguez, de detalls d'una festa i d'un poble que està carregat de detalls i de simbologia i que any rere any renova aquests vots de la festa. Recordem uns fets que van tindre lloc el 1276, on, segons conta la llegenda, els alcodians, assetjats per els moros a càrrec d'Al-Larrac, moros que arribaran esta vesprada, d'altra banda, temps tindrem d'ensenyar-los que tremolen els cristians. Bé, com dèiem, en aquella data pues, van demanar l'ajuda d'un sant d'eixe dia, que era Sant Jordi, i en plena batalla li van demanar la seva intercessió. I segons conta la llegenda, es va aparèixer i va ajudar a la defensa de la ciutat que finalment van guanyar els cristians. Ara veiem l'esquadra de blancs d'esta filat, en gent encara molt conegudes. Així coneixeu molta gent d'ahir? Sí, per lo menos el que està fent de cabo, pues, és el meu cunyat. Ah, molt bé, molt bé. I el que baixa en el cavall, pues, també és dir, ha disfrutat molt en les entraetes i tal. Pues des d'ací enviem una forta abraçada a tots els coneguts i festers i també voldria, aprofitar en aquest moment de salutacions i de records, enviar una especial menció a tots aquells alcoians i gent de les nostres comarques que per un o altre motiu no poden estar avui així al coll i que em consta que estan seguint per punt 2 la retransmissió de les entrades cristianes. A tots ells, pues, dir-los que anem a dur-los la festa de la manera millor possible, veritat? Sí, anem a intentar-ho, el transmitir-los tot el que estem veient, escoltant i vivint per a aquells pues, ho compartisquen un poc també. Com dèiem, estem en el seguici del capità dels almogàvers. En aquest moment arriba a la plaça d'Espanya l'esquadra de blancs, anomenada així perquè és la oficial, la característica, la que és tots els anys. I baixen amb una melodia que du per títol Almogàver i Alcoià, de José María Valls Satorres, un mestre que està molt vinculat a esta filà i que ha compost moltíssimes peces
per al bàndol cristià. Ahí veiem estampes d'un dels espectadors que podem dir a principis de procés en aquesta entrada, veritat. Sí, perquè el públic té moltíssima importància, penso jo, en esta festa, perquè aguanta el que siga i si no fora per ell, pues, tots els demés jo penso que tindrien que retirar-se. El públic, jo, per mi, té un valor incalculable. Atenció a este moment. Comença la guerra. I el que estan veient és el grup Sbandieratori d'Arezzo, de la comarca de la Toscana d'Itàlia. Este grup va estar ja així, portat a més per esta mateixa fila, fa 28 anys. És a dir, en 1975 també van fer una demostració de les seues arts medievals. I enguany, aprofitant la que tenien, decidit tornar-los a convidar, Clar, no? Sí. I es anunciem que per a demà per la vesprà, el dia Sant Jordi, antes de la diana del cavallet i dels bequeteros i de realistes, pues ells faran també una demostració en la plaça d'Espanya. No sé si podrem acudir a tot, però ho intentarem. Ahí estan, el grup Sbandieratori d'Arezzo, els italians. És una recreació, han dut una mostra d'una festa que fan ells allà, a la seva localitat. És un torneig que ells anomenen del Sarraser, una cita amb el passat, la història i les guerres. En el torneig, amb arrels medievals, lluiten els 4 barris de la ciutat. Cada barri té uns colors que s'identifiquen, com veuen, en cada una de les banderes. I així l'art del banderer, podem dir, del que du la bandera, són les evolucions i que han traslladat així enguany també al coll. Anem a veure si els grup de Sbandieratori d'Arezzo, és difícil no de Sbandieratori, a veure si comencen a moure les seues banderes per a delectar a tot el públic i a tots els telespectadors que estan seguint aquesta retransmissió. Dir també que duen música pròpia, que han vingut en música pròpia. Sí. Però el que estàvem dient del públic, si es fijen un poquet també, si tenen algun ratet, veuran com la gent ve preparada per a tot. És dir, si plou, trauran impermeables, paraules, exacte. Si fa fred, duen mantes i es tapen. I si fa molta calor, no duden que trauran en seguida gorretes, ventalls, mànega curta. És dir, estan preparats per a tot. Bonic detall d'eixes vestimentes pintades que duen els banderers d'Arezzo. Recordem, van vindre fa 28 anys en l'anterior capitania que tenien estos mateixos almogàvers. Sembla que de moment no arranquen, estem esperant per a veure si veiem l'evolució de les seues banderes pels carrers del centre de la ciutat. Deuen d'estar esperant a que les carrosses de les dames i el capità peguen la volta al voltant de tota la plaça Espanya. Van avançant, l'entrada va avançant, són aproximadament les 11:20, duem 20 minuts d'entrada cristiana. Ja recordem que Punt 2 està oferint-los en directe, en rigorós directe, l'entrada de les tropes cristianes. Crec que portem, per les notes que tenim nosaltres, molt d'abans
a l'horari establit per l'associació, però vamos. Allò de l'horari és sempre algo que es medeix molt en alt, Claro, veritat? sí. Sempre perquè els últims anys sembla que ha hagut un poc de retard, s'ha allargat excessivament els horaris i sí que n'hi ha una advertència a tots els seguicis perquè no s'allarguen. Claro, és que els boatos, per poquet que facin, cada volta resulten més llargs, la gent vol participar, però claro, hi ha que tindre en compte que les persones que estan sentades pues, tenen que anar, tenen que dinar i això pues, condiciona moltíssim. No perquè vulguem fer-ho a pressa, ni mucho menos, perquè jo crec que aquesta gent li resulta curtiu el recorregut i voldria que durara tot el dia, però este que portar un ordre precís. Pensen vostès que desfilen més de 9.000 persones enguany en les entrades mores i cristianes i hi ha que fer-ho un cert respecte per aquest públic que comentàvem abans. I aquest públic que són 17.000, és dir, que és... 17.000 cadires. Exactament. A banda balcons, exacte, és gent que busca qualsevol carreró i qualsevol lloc per a... Que 9.000 són els que ixen, però més del doble són... Atenció a este moment. Això és el que han anomenat els almogàvers la República dels Soldats. És una recreació de Lluís Sanus, un altre dissenyador d'ací d'Alcoi. El soroll. Estan sentint-lo. Un grup de guerrers intenten espantar a l'enemic amb la seva única arma, el soroll. Duen vestimentes de fusta i de metall que fan sonar autocolpejant-se en un acte de desesperació per defenses de l'enemic. Però és que el que interpreten és també una composició, en aquest cas de percussió, a càrrec del grup Tam Tam Percussió. Es diu Almogàver. A veure la interpretació si sona en totes les seues cases. Vaja, s'ha acabat ara. Torna a sonar. Ja ho han sentit. Almogávar és el títol que dona l'autor d'esta peça, Ángel Luis Ferrando, del grup Tam Tam Percussió, el que acaben de sentir. Una peça musical un tant, podem dir, avantguardista. De totes maneres, en el qual sempre en les entrades tots els anys s'estrenen peces. Sí, que s'escriuen únicament per a l'entrar. Fanfàrries, a part de que utilitzen temes ja coneguts o marxes cristianes ja de fama, sempre, sobretot per als càrrecs, tots els compositors fan alguna composició especial per a donar-li sobretot fanfàrries i sobretot coses com això que tinguen molt de so, perquè hi ha que pensar que estem en el carrer, no estem en una sala de concerts, perquè una marxa cristiana o una passodoble pot sonar molt bé en una sala de concerts i perdre's totalment en aquests carrers. I també es tracta un poc d'innovar, no? De traure novetats, com esta. Sí. No deixa de ser bèl·lic, n'hi ha que buscar sempre no anar-se'n de la línia medieval, no? I exacte. Molt encertat la peça esta que acabem de sentir d'Almogàvar. I dels almogàvars a la tribu dels dracs. Perquè així no es para. Ahir veiem els dracs, un grup de guerrers que desfilen amb uns moviments rítmics i també acompanyats per un grup de percussió que interpreta la peça Cap d'ells.
en memòria dels senyors d'estes comarques, Roger de Flor, Roger de Làuria, també compost per Ángel Luis Ferrando, del grup Tam Tam Percussió. Estrena absoluta en Alcoi, tant la vestimenta com la peça que ja sona, La tribu dels dracs. Que té molta relació amb la fila, perquè la fila porta un escut en el seu vestit normal, porta un drac dorat, crec que és, en el pit. Una fila que, a banda, no hem comentat un poc el seu origen, perquè els almogàvers no van començar sent almogàvers. No. Quin és l'origen de la fila? Pues l'origen és de 1933, segons tenim entès, i la va fundar un senyor anomenat José Blanes, que popularment li diuen el tio Lleganya, perquè es veu que tenia algun defecte en el llagrimal de l'ull. I entonces, pues de ahí, quan ja es van canviar el nom, perquè hi havia un poc de confusió entre Astures i asturianos, quan ja van tornar a ressorgir, com si diguérem, pues ja li s'ha quedat com de apodo i tot el món la coneix per la lleganya. De hecho, la insígnia que es posen a les persones que han treballat molt per eixa fila pues és la lleganya de plata, la lleganya d'honor, i és una preciositat perquè és un ull en les seues pestanyes i li cau una perliua blanca. Entonces, segons la categoria, pot ser de plata, pot ser d'or, i bueno, i suposa que per els membres de la fila deu de ser un honor el tindre aquesta insígnia i portar-la en la solapa. Curiositats de la festa que ens fa arribar la nostra companya Anna Domínguez en este matí d'entrades. També estem veient la tribuna d'autoritats enguany més plena que mai, per allò que comentàvem del pont i el pont festiu, a banda de que siga dissabte. I un primer plano de l'Ajuntament, on, com totes les vivendes i edificis del centre de la ciutat, està completament abarrotat de gent. Els almogàvers enguany ostenten la Capitania Cristiana, eixa fila fundada l'any 1933, anomenada abans Astures, però que va canviar de denominació per almogàvers, que duen un drac rampant, que no volem adelantar encara més coses del seguici, però que segurament anem a veure algun que altre drac. Ahí està, el que estava comentant-nos. És el ballet d'Anna Botella. La torre del drac. Un gegantesc torreó coronat per un impressionant cap de drac fet amb corfa de tronc de pi. Les ballarines, primer, simulen les urpes del drac, amb les seues escates. Darrere, el torreó amagat, està l'animal feroge. Sonen músiques avantguardistes amb moviments contemporanis. Després, es sentiran arranjaments gregorians. És l'espiritualitat del foc. La Torre del Drac. El que estan veient és un ballet d'Anna Botella, una simbologia del drac com a símbol dels almogàvers. I el que han sentit és la peça anomenada Feres, dirigida pel músic Moisés Olcina, que va tindre ahir l'honor de dirigir l'himne que, segons posa en un periòdic d'avui, dirigió la mayor coral de todo el mundo, és a dir, tot el poble d'Alcoi. Ahir va ser
la interpretació de l'himne, on oficialment o oficiosament comencen les festes en una plaça d'Espanya totalment abarrotada, i Moisés Olcina va ser l'encarregat de fer sonar 20 i pico de bandes de música que van interpretar l'himne de festes, el nostra festa, veritat, amb uns carrers totalment abarrotats. Ahí estem veient la tribu de dracs que simbolitzaven les urpes del drac amb les seues escates que ens comentàvem abans. Podíem parlar d'Anna Botella, veritat? Pues sí, és una persona, tinc el gust de conèixer-la personalment, i és una persona encantadora, superprofessional, i i en el seu gimnàs, a part de practicar aerobí, és dir, tot el que vulguis, té un ambient estupendo i passes un rato agradabilíssim. I és una gran professional. Enguany, ix fa doblet en la festa, ix de matí, ix de vesprada en els morros també, en la qual vaig parlar fa uns dies i estava emocionadíssima. És una festera, vos ho puc assegurar, però de les grans. Disfruta, traient aquestes coreografies i... la d'esta vesprada parlarem perquè hi ha més coses també, però vamos, és encantadora. Però anem al matí de nou, tornem als cristians i veiem els millors moments que hem vist fins ara. El capità José Moïnya rep les claus de la ciutat d'Alcoi, li segueixen les esquadres dels almogàvers, ahir veuen l'esquadra de blancs, el grup italià de banderes d'Arezzo, seguici senyorial, majestuós, el soroll dels almogàvers i la tribu dels dracs que avancen l'arribada de la Torre del Drac amb les flames. Ho hem vist. Continuem en temps real en aquests moments. Passen pocs minuts de les 11:30 i tornen de nou les flames de la Torre del Drac. Feres, sonava de nou Feres, la peça musical composta per Tam-Tam Percussió, interpretada per Moisés Olcina, el director de l'himne d'enguany. En aquesta peça notes avantguardistes i arriba un punt a més on es barregen els sons, veritat, ahir a la plaça. Sí, sí. A més, si trau algun primer plano de la plaça, és un espectacle, jo crec que únic, perquè en ningú moment queda buida. És dir, la plaça està totalment, ara mateix es pot veure. Per davant de la tribuna de les autoritats estan els italians, per l'altra part està entrant el ballet, és a dir, que no queda ni un metro de lo que és tot el redolí de la plaça buit. I es mesclen, és dir, si tens la sort d'estar en algun balcó que pugen els pues és algo impressionant. És a dir, és una serp multicolor que, a més, enguany hem de felicitar els almogàvers perquè estan fent-ho d'una manera increïblement bé. De nou veiem les millors imatges, el
ballet de Virginia Bolufer davant justament de Marisa Moïnya, la primera dama i les seues acompanyants, eixe colorisme de Carmina Nadal i de nou els banderers italians d'Arezzo. Sí, tots els anys quedes admirat i penses que ja no hi ha res per a inventar. Pensant, a més, que l'any passat el seu germà va ser l'alférez i que, claro, ja dius, bueno, a veure l'any que ve, i tornen a superar-se. Cada any els dissenyadors, en fi, jo no sé d'on trauen tanta imaginació, però cada any es superen. Imaginació com la de les vestimentes, també dissenyades per Lluís Sanus per al ballet d'Anna Botella, que està fent un xicotet recés darrere de la Torre del Drac i que iniciarà de nou el seu ball de la Torre del Drac. Queda encara molta entrada i el que estan veient és l'escolta que va just davant de l'esquadra de negres. Per a qui no conega massa bé la festa, els podem dir que la capitania l'ostenta cada any una de les 14 filaes de cada bàndol. Hi ha 14 cristianes i 14 mores. Hi ha un capità amb els seus acompanyants i tant capità com alferes, que és qui tanca l'entrada, té l'honor i el gust d'oferir una esquadra de negres, una esquadra d'esclaus, amb una vestimenta especial dissenyada per a l'ocasió, estrenada exclusivament al coll i on la fantasia i la imaginació es dispara, com anem a veure d'ací uns momentets, quan aparega la primera de les esquadres d'avui. Perquè enguany, segons la informació que tinc, les esquadres són verdaderament innovadores en tots els sentits. Pues no falta molt per a comprovar. Esta és l'escorta d'eixa esquadra de negres. De nou veiem la tribuna, encara queden alguns llocs, estem veient a diferents personalitats que han acudit avui a veure l'entrada i que a poc van sumant-se a la festa. I veiem un altre detall dels balcons. Balcons que s'han disparat, atenció a aquest moment, és el cabo batedor que a cavall davant de l'esquadra anuncia l'arribada. Se'n va cap a dalt, estem així tan nerviosos, és molt expectant este moment, veritat? Sí. Les esquadres d'esclaus són el que la gent espera ansiosa i trauen unes fotografies, és impressionant. Ahí estem veient-lo, el cabo batedor, que és com un anunci. És Antonio Valor i el cavall jo es diria que es fijen molt. Eixe cavall es diu finalista, és de la quadra peluca i és una meravella. Jo crec que és intel·ligentíssim. És un animal impressionant. En el moment de l'arribada de l'esquadra de negres dels Almogàvers, anem a presentar el segon dels nostres convidats d'avui. Jordi Linares és fester realista, treballa a l'Associació de Sant Jordi, és historiador i a més és fill d'Anna, en qui parlàvem fa un moment, coneix molt bé la festa, és jove, però això no li lleva perquè conega molt la festa, i jo crec que amb ell podríem comentar un poc aspectes particulars de les esquadres de negres. Ahí estem veient-la. Abans, saludar-lo. Molt bon dia, Jordi. Hola, molt bon dia a tots vostès i especialment al poble d'Alcoi, que segur que estarà disfrutant en aquestes festes impressionants que un any més traiem més alcoians al carrer amb molt de gust i alegria. Anem a parlar d'esta esquadra de negres. Una esquadra de negres dissenyada per José Domingo i Jordi Sempere, uns dissenyadors que relativament s'han introduït en la festa fa pocs anys i que s'han fet tots uns especialistes en el disseny d'esquadres especials. El que veuen són banyes de carner. Més de 600 banyes en total duen els membres d'esta esquadra. Només al casc hi ha 25 banyes. Un vestit espectacular on el metall brilla per la seva absència. Tot amb cuirs
pells i plomes, i plomes, i maquillats per Mila, una gran maquilladora d'ací d'Alcoi. amb molta tradició, a més. Però el que sona també és tota una novetat, perquè el que estan sentint Madriles. no és ni més ni menys que Madriles. Una peça estrenada exclusivament ací al Alcoi i amb una llarga història que ara de seguida els comentarem. Primer volem que la senquen. Anem a sentir Madriles. Coses que comentar, moltíssimes coses a dir d'este moment. Madriles és tot un homenatge a un home que va ser una institució en la festa alcoiana. Fernando Fernández va arribar al Alcoi provinent de Aldea Nueva de Barbarroja, Toledo. Així es va adaptar ràpidament al Alcoi i li posaren de malnom Madriles. Va desempenyar el càrrec de primer tro dels Almogàvers durant 24 anys. Va morir fa 9 anys. I enguany se li compon esta peça. El que veuen és Jordi Fernández, és el fill de Madriles. Acaba de llançar una besada al balcó on està sa mare veient l'entrada i em comentava l'altre dia que han aconseguit algo realment gran, que son pare baixe amb notes musicals pel carrer de Sant Nicolau. Avant Madriles! Acaba amb eixes notes de Serra de Mariala, una cançó popular d'estes comarques, interpretada a la peça Madriles per la Unió Musical Contestana, dirigida per Enrique Igual. Jordi, què podem afegir més al que acabem de veure? Jo realment m'he quedat sense paraules per l'esplèndid disseny que mostra aquesta fila dels Almogàvers i sobretot un enamorat de la festa com jo i un enamorat dels cavalls, quan ha vist l'estampa d'aquest cavall de pura raça espanyola finalista, m'he quedat absolutament sense paraules, perquè a més és un cavall que considerem l'emblema de l'Escola d'Equitació Peluca i un cavall molt conegut en Alcoi. Recordem que és un cavall que té 18 anys i és l'emblema, diguem, dels capos batidors ací a Alcoi. Mentre veiem la carrossa que tanca el seguici dels Almogàvers, és la carrossa del Cop. Cop, així al Alcoi, se l'anomena el trabuc més gran que sona en la batalla, en el dia dels trons, i que en el dia de les entrades sempre va adornat amb flors. Jordi, anem a reprendre un poquet el tema dels cavalls. Pense que tu tens molt a dir en el tema dels cavalls. Crec que esta vesprada, he de dir-los a tots els telespectadors, no poden veure-ho, evidentment, però Jordi ha arribat així vestit de la seva fila, que no és una altra que la fila mora dels realistes.